Cronista de la Barcelona del tombant de segle, Ventura Pons ha convertit aquesta ciutat en una protagonista més de les seves pel·lícules. Ara, per fi, li dona el paper principal en una adaptació cinematogràfica de l'obra de Lluïsa Cunillé, Barcelona, mapa d'ombres. La trobada amb la premsa, aprofitant el final del rodatge de Barcelona, un mapa, es va fer al mateix lloc on Ventura Pons va veure la representació teatral de l'obra de Lluïsa Cunillé a la Sala Beckett. Enamorat del teatre, de la ciutat de Barcelona i de les històries introspectives que van desgranant els sentiments dels personatges, en Ventura va decidir amb un obrir i tancar d'ulls que volia adaptar el text al cinema. I acció! Jo vaig saltar d'alegria quan vaig llegir això. No, perdó, quan vaig veure això precisament aquí a la Beckett, no? Perquè vaig dir, que bo que és això, no? El que passa, això, diguem-ne, és una bona història. Després ve la reflexió i de dir, i això en cinema es pot fer d'aquesta manera, buscar-li la forma cinematogràfica. Aleshores saltes d'alegria perquè i tenir un bon repartiment, no? Cinema és història, repartiment i narrativa, no? Però el primer és la història. És que la història és collonuda, està molt bé. La tornem a fer. Sí. Fa una humana del segle XXI. Exemples de la solitud urbana que engoleja les persones de les grans ciutats. Barcelona, un mapa, ens acosta a les desventures quotidianes de 6 personatges que viuen en un pis vell de l'Eixample de Barcelona. Un matrimoni d'ancians, el germà d'ella i 3 rellogats. L'home del matrimoni, antic porter del Teatre del Liceu, aficionat a transvestir-se, vol que tots marxin, que el deixin estar sol en l'últim tram de la seva vida. Les relacions entre aquests 6 personatges, marcades per l'incest, l'homosexualitat i l'adulteri, són el primer pla d'un decorat anomenat Barcelona. La pel·lícula ens presenta una ciutat de contrastos. La seva calidesa mediterrània conviu amb les vides d'uns personatges ferits pel gran mal de la societat actual, la solitud. Tots els personatges estan més sols que l'una i no hi ha manera que es relacionin amb els altres, no? Viuen tots junts allà en un pis, uns rellogats i els altres d'això, però estan més sols que l'una, més tirats. És una cosa molt urbana, no? També, la solitud de l'home a la gran ciutat, no? Acció! Aquesta visió d'una societat en crisi la comparteixen els intèrprets de la pel·lícula. Tots ells van coincidir en assenyalar el responsable de la tristor que pateixen els personatges. Què? Sí, arreu del món, en literatura i en cinema i en teatre, es parla de que hi ha un món que desapareix, un món de sentiments, un món de relacions difícils i complicades. I cada vegada més, com et dic, sobretot la literatura, en parla d'això. Jo trobo que fer aquesta pel·lícula és verdaderament incorporar-se a tot aquest moviment. És una miqueta forma part de l'animal humà, la soledat. Vivim sols, estem sols i sempre serem sols. El que passa sí que és veritat que les grans ciutats sembla que ho exagerin més del compte. És clar, la gran contradicció. Agrupem-nos, que estarem més juntets i ens farem companyia. I al mateix temps és com que ens hagin de fer tanta companyia i és mentida. Encara estem més sols. I això una mica és el que vol dir. Estàs sols, però la contradicció és una gran ciutat, encara fa més angonia, encara et sents més sol. Perquè suposo que te'n vas a un poblet al mig de la natura i ja saps que estàs sol. I potser estàs més ben acompanyat que no passa en una macrociutat com Barcelona. Por momentos hay oscuridad, porque son 2 personas muy solitarias y todos los personajes en sí son solitarios. Pero también creo que lo que rescata la película son momentos, el brillo que podrían tener esos personajes si se abrieran un poco, ¿no? Entonces creo que es una película intimista que muestra la oscuridad de unos personajes solitarios. 21-1, segunda. I acció! Núria Espert, Jordi Bosch, Pablo Derqui, Maria Boto i Josep Maria Pou i Rosa Maria Sardà. Un repartiment impressionant. Ventura Pons és una mena de flautista d'Amélie, un mag que arrossega els actors més sol·licitats i els convenç fàcilment per participar a les seves pel·lícules. En l'era de la imatge sense contingut, Ventura Pons reivindica la importància del guió i dels actors. Jo soc de treballar amb els actors, perquè sempre m'ha agradat el cinema així de personatges, d'anar dintre de les coses,
de no quedar-me únicament amb la imatge, no sé. Avui en dia la gent, tothom parla de la imatge, a mi m'importa el contingut de les coses, no? I el contingut l'expliques amb els actors, i clar, aquests actors te l'expliquen, transporten, no? Són meravellosos. Vull dir, jo estic convençut, vull dir que només més enllà de l'interès de la història, que és molt gran i que és l'origen per la qual ells hi són, la gent, només per disfrutar de la manera que ho fan, ja trobaran un motiu per veure-ho. Aquesta atracció fatal pels actors és recíproca. Ells també parlen meravelles d'en Ventura i fan seva aquella cançó que diu «Si tu me dices ven, lo dejo todo». Talla. Molt bé, perquè amb ell ja ens coneixíem ja perquè de tot plegat, ja feia 12 anys, un parell de possibilitats que vam tenir de seguir per allò, problemes de que no puc, que tenir, no va poder ser i tal, però jo sempre amb ell també hi ha un carinyo, un carinyo i hi ha... Admiro aquesta gent que realment s'han fet el seu lloc, però se l'han fet sense forçar la màquina. L'experiència amb el Ventura va ser molt bona actrius i vaig tenir companyes excepcionals i aquí tenia companys excepcionals i tot plegat i el fet de que el Ventura fes el gran esforç d'adaptar-se a les meves dates em van decidir del tot. Dirige lo que más me fascinó y a su vez lo que más me asustó el primer día es que él lo ve como una obra de teatro. Él no tiene en cuenta las secuencias, o sea, la secuencia 52, la secuencia 53, la 54, sino que para él la 53, la 54 y la 55 son todo un uno. Entonces empiezas a rodar una secuencia y a lo mejor terminas dentro de 3. Es como si fuera una obra de teatro cortita. Entonces, lo que más me ha gustado es que el personaje se desarrolla. M'ha sorprès gratament perquè és una persona que és molt agraït amb la feina, cuida molt els actors, ens fa sentir molt còmodes. Llavors, pots permetre equivocar-te, arriscar-te mínimament, si et passes una mica diré baixa, però sempre en positiu. És un director que compra molt el que proposes i això és molt agraït.